Hola, nens i nenes, petits i grans. Avui el conte que us vull explicar és un conte que m'explicava la meva àvia quan jo era petita. Sí, m'agradava molt que me l'expliqués. La meva àvia era de Sant Cebrià i m'explicava, clar, històries de Sant Cebrià. I una de les històries que sempre m'explicava era aquesta, la serp de Can Coris. I avui us la vull explicar a vosaltres. Diu així. Doncs expliquen que fa molts i molts anys, pels voltants de Sant Cebrià, corria una serp. Era una serp gran i vella, vella, vella. Era tan vella, deia l'àvia, que fins i tot tenia pèls blancs a sobre el cap. Però una cosa que feia que fos especial és que portava una pedreta brillant a sobre el cap. Sempre tenia la costum de fer el mateix. La serp baixava al poble, se n'anava fins al safareig de Can Coris i allà, a la font, deixava la pedreta al costat de la font i es tirava dins de l'aigua. I es banyava, bevia aigua i quan estava ben refrescadeta, tornava a sortir, es tornava a posar la pedreta sobre el cap i marxava. Això ho feia cada dia, cada dia, cada dia. Clar, a la casa de Can Coris hi vivia una família, una senyora amb el senyor, i tenien una nena que, clar, quan era petita no s'hi fixava, però quan va començar a ser grandeta s'hi va fixar i veia que cada dia feia el mateix. I li va començar a cridar l'atenció aquella pedra tan maca que portava al cap. I un dia, mentre la serp havia deixat la pedreta al costat de la font i es havia tirat a dins del safareig de Can Coris, la nena va sortir per la porta de la cuina, va agafar la pedreta i se'n van tornar a anar de seguida. La serp, quan va sortir del safareig, vinga a buscar la pedra i no la veia enlloc, així que se'n va anar cap a la porta de la cuina i amb la cua va començar a picar la porta de la cuina. Pam, pam, pam. A darrere de la porta la nena estava morta de por. Penseu una cosa, que era una serp molt grossa i cada cop que donava de la cua a la porta de la cuina de Can Coris retrunyia tota la casa. Clar, la senyora, de seguida que va sentir aquests sorolls, va baixar corrents a la cuina i la nena li va dir «Ai, que és la serp, que vol entrar la serp!» Clar, la senyora va cridant al senyor i en el masover i els hi va dir «Poseu ple de coses aquí a la porta perquè la serp no pugui entrar». I van posar-hi fins i tot, i van clavar trossos de fusta perquè no pogués entrar la serp. I la serp vinga a picar, i vinga a picar, i vinga a picar. La senyora estava desesperada. Fins i tot va fer una promesa i li va dir a la serp «Si aquesta serp se'n va, faré esculpir amb una finestra que estem fent ara a la casa el cap d'aquesta serp». La serp, quan va estar cansada de picar la porta i va veure que no hi havia res a fer, va fer mitja volta i se'n va anar molt enfadada. I la senyora, al veure que la serp havia marxat, va fer esculpir, tal com deia, el cap de la serp en aquella finestra. I si alguna vegada aneu a Sant Cebrià i aneu a Can Coris, a fora, pel carrer mateix, es veu una finestra i allà, si us hi fixeu bé, veureu el cap de la serp i a l'altre costat el cap de la senyora, amb una cara d'espantada. I veureu, i us agradarà. Vinga, fins a la pròxima. Un petó.